Continuem parlant, com en el vídeo anterior, de la importància de la cobertura vegetal. Avui és dia 10 d'octubre, són les 19:08 de la tarda i podeu comprovar, podem veure que hi ha unes zones amb cobertura vegetal en la qual la deixarem créixer i la tallarem, però no remourem la terra, no ens llaurarem aquí. Per quin motiu? Perquè si llaurem la terra, el que fem és regirar la microbiologia que hi ha en el subsol, en la capa interior de la terra, no la superficial, sinó a sota, tota la microbiologia que hi ha, d'alguna manera viuen en condicions anaeròbiques, és a dir, que no tenen oxigen. Si nosaltres girem la terra i el que fem és revoltar-la cap amunt, aquesta microbiologia no es desenvoluparà. Per què? Perquè estarà en condicions aeròbiques, amb oxigen. Per tant, és molt important no llaurar, no picar la terra, no llaurar-la, no regirar-la, sinó conservar-la. Com? Amb cobertura vegetal. D'aquesta manera podem controlar el control del creixement de totes les, per exemple, en aquest cas que és flor silvestre, en aquest cas, doncs podem tallar tot quan ja sigui més alta, i tot el que tallem ho deixem. Per què? Perquè incorporem orgànic a la terra. Sí? Aquesta microbiologia que tenim a l'interior és molt important, és vital, perquè què fa? Ens crea nutrients. Ens crea nutrients, en aquest cas, pel que hi poguéssim sembrar posteriorment, o bé per les oliveres, per exemple. I quins avantatges ens aporta tot això, no? Perquè direm, ostres, on és l'avantatge aquí? Bé, en són diverses. Una d'elles és la conservació, com deien, dels microorganismes que ens proporcionen nutrients per tot el que plantem a posteriori, i després l'altra és la conservació del sòl, és a dir, no tenim cap mena d'erosió, conservem tota la terra i tot el que sembrem podem treure una bona producció. En aquest cas es va sembrar anteriorment, que adquirís la finca, es va sembrar cereal. Tot això és cereal, és terra cereal, però amb mètode tradicional d'aplicació d'agroquímics, cosa que automàticament ho trec de l'equació, perquè els agroquímics el que fan és perjudicar a llarg plaç. Per tant, no és apte per una agricultura sostenible i ecològica, no? Ara mateix el que farem és una agricultura de recuperació. Això porta un temps, és una evolució, però en aquesta fase 0 de la primera etapa el que fem és deixar créixer tota la grama, tota la vegetació, tot el que és la cobertura vegetal, fins a cert punt, que després la tallarem. Deixarem la part tallada en el mateix terra perquè pugui evolucionar com a introduir orgànic a dins i donem alimentació a aquesta terra. L'altre avantatge també, per les pluges, per l'aigua, per tot, drena bé, filtra bé, tenim un bon drenatge. Què succeeix quan apliquem agricultura tradicional? Quan apliquem agricultura tradicional, el problema que tenim és que amb el sol se'ns recrema tota la part superficial. Com podem observar, totes aquestes escardetes, tot això, què fa? Doncs que es va recremant, es va erosionant i perdem partícules nutrients per les plantes. Aleshores, és molt important el fet de fer una bona conservació de la cobertura vegetal, vital per poder-nos proporcionar sempre tot el que sembrem al damunt, una bona producció. I conservar tots els fruiters que tenim a la part de dalt de la finca, tot el que és a les oliveres, que és la part inferior, i tot el que és els ceps, vinyes, que hem començat a sembrar a la part superior de la finca. Per tant, és un treball evolutiu que requereix temps, però res d'aplicar agroquímics, res d'agricultura tradicional, res de regirar la terra, remoure-la, i molt important crear biodiversitat, és a dir, tenir molts vegetals de tota mena d'espècies
flors també per atraure tots els pol·linitzadors, tots els insectes pol·linitzadors, que això ens va molt bé. I bé, una miqueta és el projecte actual d'aquí de la finca de recuperació. Fem una agricultura regenerativa, que es diu. Per tant, poquet a poquet anirem veient l'evolució. Si us agrada aquest tipus de temàtica, si us agrada aquest tipus de contingut, no oblideu a comentar i subscriviu-vos i li doneu a la campaneta. Si us agrada aquests temes, natura, camp, doncs aquí podem veure contingut sobre això i sobre tot això. Bé, doncs, a reveure fins la propera, al proper vídeo, i estem aquí. Gràcies per seguir-nos i endavant.